Quan ens trobem ja en el punt neuràlgic de la festa, el periòdic Punt.com es desplaça fins a l'Ajuntament de Borriana per entrevistar al nostre alcalde. Bon dia, José Ramon, com estem? Bon dia, estupendament, gaudint de les festes i, bueno, per fi, també gaudint de que ja tenim bon horatge des d'ahir i no el que hem patit aquests últims dies. Comencem preguntant per el seu divertiment. Com està passant les festes i en qui les està disfrutant? Bé, les estic passant bé i les estic disfrutant, podríem dir, a dos nivells. D'una banda, alguns actes he tingut que fer com a alcalde, en molt de gust, naturalment, com visitar oficialment la planta o estar en el lliurament dels premis. Altres he pogut disfrutar en la meva falla, en la del Club 53, on he estat dinant i sopant un parell de dies, en fi, disfrutant de la companyia dels amics, i, bueno, i seguirem en aquest ritme, no? Ara acudirem a la Mascletà, acompanyant a les reines. Demà participarem en l'ofrena i estarem en la Mascletà també. Ho acompanyarem a les reines, si més no, a veure la crema de les falles dels primers premis. Però, per una altra banda, pues, també trobant algun temps per a poder estar amb amics i en la pròpia falla. Molt bé, han vingut també autoritats d'altres poblacions, inclús des de la Generalitat, des de altes esferes, podríem dir. Què li conten de les nostres falles? Quina opinió li mereix la nostra festa? Bé, normalment ens ha visitat, com sol fer tots els anys, el president de la Diputació, alguns diputats provincials, ha vingut el delegat del Consell. Jo crec que tots ells, i més és que tenen responsabilitats territorials en la província de Castelló, saben que Borriana és la ciutat de referència dins de la nostra província. Però també tots ells saben que les falles de Borriana són una referència en tota la comunitat valenciana. Indudablement, el cap i casal és el cap i casal, allí hi ha falles absolutament extraordinàries, però jo crec que nosaltres tenim molt bon nivell i això fa que molta gent vinga. I a més, enguany he de dir que inclús en certa oficialitat estem rebent també delegacions estrangeres. Per exemple, d'ací un moment vindrà una representació d'alcaldes mexicans que estan en una activitat de seguretat ciutadana ací en Espanya, però que venen a visitar les falles de Borriana. També tenim demà un grup de suïssos que a més estan intentant un intercanvi festero-cultural que podria incorporar en una mostra de festes en Suïssa el que és la festa fallera, i estem estudiant en ells aquesta qüestió. També tenim un grup de francesos, perquè un capellà francès, però fill de borrianencs, ha volgut dur a gent de la seva feligresia i al propi bisbe de la diòcesi, que és la diòcesi de Lourdes, a visitar les falles, i també estaran avui i demà per ací, i tots ells tindran una recepció oficial en l'Ajuntament també. Bueno, i molt s'ha dit sobre l'apertura de les nostres falles, com bé està dient, i rebem molts forasters i molta gent que ve a disfrutar d'elles. Què opina vostè sobre això? Creu que això seria més competència de la federació, més de l'Ajuntament, més de la Junta local? O com ho conjuguem tot això? Bé, les competències no deuen ser estanques. Si parlem naturalment a nivell administratiu o exercici d'autoritat, clar, les competències les té qui les té. Però en una cosa d'estes, com és fomentar la festa, atraure turisme o atraure visitants, jo crec que tots ens hem d'implicar. Naturalment, l'Ajuntament ha de donar les màximes facilitats i prestar totes les atencions que puga, però, indudablement, si la Federació de Falles, si les comissions falleres, si cada família de Borriana pues està oberta, convida amics, convida gent en la que té relació de negocis o del tipus que siga a que vinguin a veure les falles, pues lograrem que cada vegada més les falles de Borriana siguin conegudes, que n'hi hagi més gent interessada en gaudir d'elles i, per tant, en tindrem més visitants. A partir d'ahir, clar, seguim tenint alguns problemes bàsics en Borriana, com és l'escassès de places hoteleres, que fa que moltes visites s'hagin de reduir o estar un dia simplement i tornar ja de nit, o que s'hagin de produir per a vindre a veure les falles, però en la paradoxa de tindre que allotjar-se en localitats de la comarca, en la qual part del negoci que això podria generar el perdem en Borriana i el gaudissin altres veïns, que està molt bé també, perquè al cap i a la fi estem tots molt interrelacionats. Però jo crec que això deuria animar també a qui tinga capacitat per a fer-ho a cometre inversions en Borriana per a atraure ixe turisme o ixos visitants. I naturalment ahir l'Ajuntament està disposat a donar les màximes facilitats. Donat el ventall d'aportacions econòmiques i turístiques que aquesta festa fa a la ciutat, suposem que tindreu alguna mera d'idees, alguna mera de propostes.
Òbviament, per la situació econòmica, el tema ara sabem que està complicat, però oblidant i deixant de banda tota aquesta situació tan complicada, quines propostes plantejaria l'Ajuntament si poguera portar-les a terme? Bé, jo crec que al final no podem perdre de vista, crec que això és fonamental, que la falla és el monument que està plantat al carrer. Tot l'altre que se fa com a festa està molt bé i quan més coses se facen millor i també pot atraure gent. Per tant, jo crec que el primer que hem de garantir és la qualitat artística de les falles. Els últims anys hem viscut una sana competència, sobretot entre dos falles, alguns anys han estat altres implicades, com són la de Don Bosco del 53, i inclús considero que enguany és bo que hagi canviat el primer premi de mans, perquè això pot mantindre aquesta competència, i aquest nivell artístic és important. I aquest nivell artístic podria millorar també, és la meva opinió com a alcalde, i en qualsevol cas els fallers decidiran el que creguin oportú, si com s'està plantejant, se feren almenys dos seccions, perquè aquelles falles de pressupost més modest probablement podrien tindre un estímul per a guanyar un premi, i això també milloraria indudablement la seva qualitat artística. Per tant, jo crec que fer qualsevol acció que puga millorar la qualitat artística o mantindre-la és ja fonamental, perquè si no sí que correm el perill que en una altra localitat les falles acaben sent millor. Després, indudablement, hi ha que buscar que n'hi hagi actes festius que puguen atraure gent i en què se puga participar. Jo crec que les comissions de Borriana són molt obertes. Si un visita estos dies es casal, se troba que en tots els casals n'hi ha fora esters que ha convidat els fallers de la comissió, i n'hi ha gent que no és membre de la comissió però que tenen amistat o relació amb algú dels fallers o de les falleres i estan allí participant de la festa, però probablement activitats que podria dur el propi ajuntament o en coordinació amb la Federació de Falles o la pròpia federació podrien ser molt bones per atraure gent. Jo crec que enguany ha sigut molt destacable i si logra convertir-se en una referència pot ser una jornada de referència en tots els anys. Ha sigut molt destacable el que van fer diumenge passat la Federació de Falles de l'activitat infantil, que era la primera vegada que se feia, però que si això se consolida i és una tradició, per exemple, que el diumenge anterior a Sant Josep o en una data que tot el món sàpiga que se fa, com si tot el món sap que la vespre Sant Josep està a la nit del foc, n'hi ha una gran festa infantil, doncs això pot ser molt bo per a que molta gent de Borriana, però també inclús gent de fora, que vulgui vindre una miqueta a veure l'activitat, puga participar. Però jo crec que iniciatives com aquestes són les que hi ha que anar pensant i anar implementant a poc a poc. Ha tractat vostè un punt molt interessant que inclús ha sigut motiu de comentari en la crítica d'un dels monuments fallers, el que ha guanyat precisament el primer premi. Parlen de que si a Borriana s'ha primat i s'ha valorat molt més la quantitat de falla que la qualitat. En referència a la professió com a artistes fallers, ells també ho van nomenar en la Setmana Cultural Fallera que va organitzar fa un temps la Federació. Des de periòdic.com voldríem saber si considera que tal volta seria interessant aportar algun premi d'un cariu més professional per a que no succeïren aquestes desvaloracions a nivell professional. Dona, indudablement és complicat, se podria reflexionar, n'hi ha premis ja que valoren, diguem, aquest detall artístic o aquesta bona factura, dir, premi a la millor pintura, premi al millor acabat, que potser aquests premis deurien tindre una dotació econòmica important que pogueren compensar que una cosa molt ben feta en aquest sentit no fora desbordar per un premi d'un monument molt més gran que acaba sent més atractiu, pot ser, ja. Caldria pensar-ho, en qualsevol cas, jo m'imagino que a l'artista, quanta més quantitat de falla li encomanen i més pressupost n'hi ha ja disponible, millor li anirà. Per una altra part, no és el mateix, sobretot per a vestir un carrer o una plaça, un monument d'un cert tamany que un monument menut. Però jo també sóc conscient de que una obra artística no té per què ser gran. Posem exemples tòpics. La Gioconda és una obra mestra i és un quadre menudet. També és una obra mestra, Les Menines, i és un quadre molt més gran. En fi, això, pues, una obra mestra se pot fer al tamany que se vulga. Jo crec que ahir les falles tenen absoluta llibertat i a més l'exercicen cada una, d'acord amb el seu pressupost, pues, contrata l'artista que creu que millor li serveix al seu projecte i n'hi ha falles d'un tamany molt menudet que són molt, molt, molt dignes i a lo millor n'hi ha altres que són molt més grans i li trobem algun fallo de composició o alguna cosa que dius no acaba d'estar feta. Però en fi, això ja és una decisió que cada un en els diners que tinga ha de prendre i veure com ho fa. Borriana és cuna, com tots sabem i se sap per tota la comunitat, és cuna d'artistes fallers, inclús des d'ací s'ha promogut crear un taller laboral per formar professionals en aquest àmbit. Com col·laboraríem des de l'Ajuntament per ajudar a aquesta professió? Bé, efectivament, Borriana és una referència, té un gremi d'artesans fallers,
té, a més, entre els seus membres, gent que ha guanyat molts guardons, enguany mateix, pues, tenim a Castelblanc, que o a Vicent Martínez en primers premis, en Benicarló, en València, que jo sàpiga. Segur que n'hi ha en més pobles, però no m'he enterat encara o no m'ho han fet arribar. Segur que n'hi ha, o sigui, tenim magnífics professionals. Fins ara és una professió que s'ha ensenyat, pues, entrar en un xicuelo, a treballar en el taller d'un artista que ja té la seva trajectòria i deprenent directament d'ell. Ara s'ha plantejat que se li donarà una regulació acadèmica i que dins de lo que és la formació professional del sistema educatiu en Espanya hi haurà una titulació d'artista o d'artesà faller. A mi me pareix magnífic, sé que el govern de la nació està treballant en la preparació d'aquesta titulació, s'està fent una miqueta llarg el tràmit, però vamos, tampoc me vaig a queixar perquè ho acaba coneixent l'administració i sap el que costa traure les coses. Jo confio en que això se puga traure i també sempre m'ha manifestat el conseller d'Educació que té molt clar que a l'hora d'instal·lar aquesta titulació en un centre educatiu en la província de Castelló té que es començar per Borriana, perquè probablement és on millors artistes tenim que puguen incorporar-se a aquest projecte. Jo crec que això, si finalment se fa, que estic convençut de que sí, pues vindrà a Borriana, el qual tindrà una oferta educativa millor, tindrà una oferta educativa en una eixida professional que té que veure en la nostra vida, no sols en fer les nostres falles, perquè Borriana, com dic, exporta falles a moltes localitats i exporta fogueres a Alacant també. I per altra part estic convençut de que això servirà per a que els futurs artistes se formen millor. No sols dependran d'un mestre, que moltes vegades és un mestre magnífic, sinó que tindran una visió més ampla, perquè veuran molts mestres, perquè tindran una educació complementària, m'imagine, no sé quin currículum tindrà l'ensenyament, però m'imagine que tindrà una educació complementària en el que és història de l'art o tendències estètiques o coses d'aquestes, que sempre es pot donar més criteris per a expressar la seva creativitat artística. I estic convençut que això és una aposta en la que tots ens hem d'esforçar, l'administració central que ha de donar el títol, l'autonòmica que ha de posar aquesta titulació en marxa en els instituts i l'Ajuntament de Borriana que ha d'exigir, com li hem dit sempre a la conselleria, com ella sempre és conscient que és aixina, de que això vinga a Borriana. I estic segur de que tindrem encara millors artistes i això que és que tenim, pues, ja n'hi ha de molt bons. Desgraciadament, enguany hi ha un dels monuments, a més un dels monuments més importants que s'han plantat enguany en la nostra ciutat, que s'ha quedat fora de qualificació per una decisió d'un organisme faller, com va ser el jurat d'incidències. Quina postura pren l'alcaldia al respecte? Bueno, l'alcaldia mai ha intervingut en les decisions dels jurats ni del jurat d'incidències que ha dirimit aquelles qüestions que en les valoracions de les falles s'ha fet. Jo, per lo tant, vaig a deixar les coses ahir i, bueno, no sé al final si la falla considera que se li ha atropellat algun dret i entonces exercita alguna acció, que veurem davant de qui la exercita i ja veurem com se desenvolupa, o si heu donat per bo perquè se somet a la decisió d'aquest jurat d'incidències i no passa res més. En quin punt situaríem a la Federació de Fallers de Borriana en tot aquest, ventall que formen els organismes que componen la festa? Bueno, la Federació és una entitat relativament de recent creació, està en el segon exercici d'activitat. Jo crec que és una entitat positiva. Jo crec sincerament que és molt bo que els ciutadans de qualsevol municipi, però en concret és de Borriana, s'agrupen, creen associacions i per lo tant fomenten activitats per les que senten afició o a les que estan vinculades professionalment o el que sigui, això val per tot, per una associació esportiva, per una associació festera o per una associació que puga tindre un interès més econòmic com una associació de comerciants o de qualsevol tipus d'empresaris. Bé, després en el món faller això ja estava, n'hi havia 17 comissions que són 17 associacions. Elles consideren que s'han de federar en una entitat que les agrupi a totes, des de la que per una banda poden defendre millor els seus interessos, poden tindre una veu més unànime a l'hora de negociar en administracions o en altres entitats i per una altra banda també poden en l'esforç comú millorar certes coses de la seva activitat particular o fer festes junts, com per exemple dia la festa infantil que s'ha celebrat recentment. Cada falla podia muntar, algunes ho fent, però probablement ni se té els mateixos mitjans ni acaba sent tan exitosa si ho fan entre tots que si cada un ho fa pel seu compte. En aquest sentit tot està molt bé. A partir d'ahir, bueno, primer haurà que veure la federació, que va
va rodant-se i que va adquirint experiència i que va veient quins problemes ha de gestionar i com, que hasta on vol arribar. Jo sempre he dit que jo no tindria inconvenient com a polític en cedir la gestió de les festes de les Falles a aquesta federació, com en altres municipis s'ha fet en altres organismes festers d'aquest tipus. Clar, cedir-les vol dir definir clarament quines competències passa a tindre, que els seus directius assumisquen totes les responsabilitats derivades d'això, i naturalment ells ho diran, jo també ho tinc clar, cedir el pressupost necessari per a que aquesta gestió siga possible, pressupost per part de l'Ajuntament, a banda de que ells pogueren captar altres recursos, que a lo millor tampoc és el moment més atractiu, perquè jo entenc que si a la federació li cedirem ara el pressupost de festes, però hi estaríem cedint la meitat o menys que si li ho haguérem cedit, si haguera existit fa 5 anys. Però bueno, en això jo crec que ells també són conscients, perquè en la gestió de cada una de les seues falles i ese mateix problema l'estan patint com l'està patint qualsevol entitat. Però bueno, en aquests paràmetres, de veure ells quina experiència van tenir de gestió i hasta on consideren que poden arribar, en una voluntat per part de l'Ajuntament de cedir allò que se crega, definint-ho bé i posant els recursos econòmics des que l'Ajuntament puga disposar, per a que aquestes competències que assumisquen puguen funcionar i desenvolupar-se normalment, pues jo crec que estic segur de que anirem avançant i, bueno, i que la federació anirà consolidant-se i al final no soles com una cosa d'interès propi de les falles, que això sempre ho serà perquè és una federació d'entitats falleres, sinó també com una cosa de servici públic a la festa general de tot el municipi. A pesar del retall econòmic forçat que s'ha hagut de fer a la festa fallera d'aquest 2011, ens agradaria fer ja per acabar una ràpida valoració del el que portem de festes. Bé, jo estic molt content i jo crec que efectivament el retall econòmic deslluís o impedís fer coses que se venien fent. Però bueno, jo crec que bàsicament, primer, el programa de festes, les festes tenen una component de tradició important, seguís mantenent el que ha sigut durant molts anys essencial. Ha hagut retalls, però bueno, hem tingut actes tan tradicionals com pleitesies, per supost la planta, si no, no n'hi haurien falles. No hem tingut 4 mascletades o 5, sinó 3, que a lo millor algunes coses que antes se feien i teníem una orquestra com en el Pai Porta Faller, pues ara contra una orquestra de ser una disco mòbil, tot això bé, però al final la festa la fan sobretot una col·lectivitat, uno se divertís pel seu compte, o se pot divertir pel seu compte, però no està fent una festa necessita gent, i la fa una col·lectivitat i la fa sobretot posant entusiasme i ganes de passar-ho bé, i això pues se pot fer en més diners o en menys diners, però sobretot se fa en aquesta voluntat de festa, que jo crec que és el que a Borriana no li falta i el que està produint que la festa pues siga tan bonica com sempre. Pues molt bé, José Ramon, des de periòdic.com agraïm que ens hagis rebut així en la casa de tots els borrianencs, com és l'Ajuntament, i esperem que acabes de passar molt bé les festes. Moltíssimes gràcies. Pues moltes gràcies també a vosaltres i al periòdic.com, que sempre dona una cobertura a algo que la gent de Borriana sent tant com són les seues festes, especialment les festes falleres, i bueno, esperem que les acabarem de gaudir bé i que el diumenge, que mos pilla molt ben guany després de la cremanca, tindrem un dia per descansar i tornar a la faena normal.